A finals del segle XIX, la iniciativa privada de la burgesia industrial, amb el suport de la ciutadania i el recolzament tècnic d'enginyers civils, va anar implantant els anomenats trens econòmics per tal d'incrementar la circulació de mercaderies i l'accés a les zones portuàries. Això va suposar un fort avanç en la industrialització i la comunicació entre pobles. La idea era poder comunicar les poblacions amb més pes industrial i anar a buscar l'enllaç ferroviari amb la línia general de França i Barcelona. La recuperació d'aquestes vies de tren ofereixen avui l'oportunitat de descobrir la riquesa cultural, històrica i paisatgística d'aquestes terres. Seguint aquest criteri, les 3 vies verdes estan gestionades per un mateix organisme, el Consorci de les Vies Verdes de Girona. Les vies verdes de Girona permeten anar des del Pirineu gironí fins a la Costa Brava a cop de pedal o a peu. La finalitat del Consorci de les Vies Verdes es resumeix en 3 aspectes. El manteniment de les vies verdes en perfecte funcionament, la promoció del seu ús i l'ampliació de la xarxa. D'entre els usuaris no motoritzats, ciclistes i vianants que actualment utilitzen la via, s'ha detectat un gran ventall d'usos. Les passejades pels voltants dels pobles en l'entorn més natural són una pràctica habitual que trenca les rutines de feina de molts ciutadans i que suposa una bombona d'oxigen, no només pel cos, sinó també per la ment en l'activitat diària. Les vies verdes, pel fet de ser segregades del trànsit motoritzat i, per tant, de ser segures i tranquil·les, sense pols ni soroll, han anat concentrant aquesta pràctica i l'han augmentada en les poblacions on aquestes existeixen. Molts dels comportaments de la societat actual, tant en les feines com en els moments de lleure, són altament sedentaris i comporten poca activitat física. Les vies verdes proporcionen l'oportunitat de practicar una activitat física necessària en condicions immillorables, atenent el suau pendent del traçat i el manteniment del ferm. També es consideren infraestructures esportives per la Direcció General de l'Esport i, efectivament, són molts els usuaris de caire esportiu que utilitzen aquestes vies, sobretot per al manteniment de l'estat físic de l'esportista, donada la homogeneïtat del pendent i la longitud dels trams. Molts usuaris utilitzen les vies per desplaçar-se al seu lloc de treball, d'estudi o d'altres. La bicicleta és el mitjà de transport més eficient en distàncies inferiors a 10 quilòmetres, ja que és el mitjà més econòmic, el que necessita menys energia, sovint el més ràpid, i l'únic amb possibilitat de comunicació amb altres mitjans de transport, públics o privats. Si continuéssim, acabaríem baixant a l'estació de Toralla. Constitueixen un excel·lent eix d'interpretació del territori, ja que travessen una gran varietat de paisatges, entorns naturals i poblacions amb un patrimoni històric molt elevat. El cicloturisme i el senderisme són el paradigma d'un turisme sostenible, ja que no consumeixen combustibles fòssils en els seus desplaçaments, ni emeten gasos a l'atmosfera, ni fan soroll. Permeten descobrir territori a un ritme amb el qual gaudim del detall. Són boníssimes, això, Tots aquests usos que hem apuntat són accessibles a tothom, fins i tot a persones amb alguna deficiència física que hagi de necessitar una cadira de rodes. El conjunt de tots aquests usos i la presència del conjunt d'usuaris
suposa un nou impuls de desenvolupament local. Val la pena de consolidar, com a recurs turístic, els 3 trams de vies verdes de Girona, per la seva singularitat paisatgística i d'interacció amb l'entorn natural, però també com a recurs social i lúdic per la població resident en aquells indrets. El Consorci forma part de l'Associació Europea de Vies Verdes, creada a Bèlgica el gener del 1998. Com a entitat, vetlla per l'intercanvi d'experiències, la promoció i l'estudi de viabilitat d'altres iniciatives similars. En altres països, les vies verdes tenen itineraris urbans, connecten poblacions mitjanes i donen alternatives a les vies de tràfic motoritzat. Les vies verdes pretenen una altra manera d'entendre la qualitat de vida, la comunicació, el transport i l'oci. No resoldran per si soles els problemes de contaminació i de congestió que tenen les ciutats i pobles, però incorporant-se a una política més general de desenvolupament sostenible poden contribuir a aconseguir-ho. De fet, l'èxit està assegurat si hi ha un canvi de comportament dels ciutadans, prescindint encara que només sigui una mica de la utilització del cotxe, i dels polítics, revisant les seves iniciatives sobre mobilitat. No són una opció anticotxe, sinó una alternativa que pot combinar-se junt amb altres xarxes de transport. A més, representen un nou concepte d'espai públic respectuós amb el medi ambient. A finales del siglo XIX, la iniciativa privada de la burguesía catalana, con el amparo de los ciudadanos y el apoyo técnico de ingenieros civiles, fue implantando los llamados trenes económicos, con el propósito de incrementar la circulación de mercancías y el acceso a las zonas portuarias. Ello supuso un fuerte avance en la industrialización y comunicación entre pueblos. La idea era enlazar las poblaciones de mayor peso industrial y llegar hasta el enlace ferroviario de la línea general de Francia y Barcelona. La recuperación de estas vías ferroviarias ofrece hoy la oportunidad de descubrir la riqueza cultural, histórica y paisajística de estas tierras. Las 3 vías verdes son gestionadas por el Consorcio de las Vías Verdes de Girona. Las vías verdes de Girona permiten la circulación desde el Pirineo gerundense hasta la Costa Brava, sea a golpe de pedal,
sea a pie. El objetivo y finalidad del Consorcio de las Vías Verdes se puede resumir en 3 aspectos: conservación de las vías verdes en estado óptimo, promoción de sus usos, ampliación de la red. Gracias a los usuarios no motorizados, ciclistas y peatones que actualmente usan la vía, se ha podido detectar una gran variedad de usos. Los paseos por las inmediaciones de los pueblos en su entorno más natural son una práctica ordinaria que rompe con la rutina laboral de muchos ciudadanos y supone un respiro en la actividad diaria, oxigenando no solo el cuerpo, sino también la mente. Las vías verdes, al tener vetado el acceso de tráfico motorizado, son más seguras y tranquilas, sin polución ni ruidos, consiguiendo concentrar esas prácticas e incluso aumentarlas en las poblaciones por donde discurren. Muchos comportamientos de la sociedad actual, tanto los laborales como los recreativos, son altamente sedentarios y comportan escasa actividad física. Las vías verdes proporcionan la oportunidad de practicarla en condiciones inmejorables gracias a las suaves pendientes del trazado y a su óptimo grado de conservación. Estas vías se consideran infraestructuras deportivas por parte de la Dirección General del Deporte y, en efecto, gracias a la sinuosidad de la pendiente y la longitud de los tramos, muchos deportistas las utilizan para sus ejercicios de mantenimiento. Para muchos usuarios es la ruta ideal para acceder al puesto laboral, al lugar de estudio. La bicicleta es el medio de transporte más eficaz para distancias inferiores a 10 kilómetros, ya que se trata del vehículo más económico, el que consume menos energía, a menudo el más rápido y el único con posibilidades de enlace con otros medios de transporte públicos y privados. Si continuéssim, acabaríem baixant a l'estació de Toralla. Constituyen un excelente eje para la interpretación del territorio, ya que cruzan por una gran variedad de paisajes, entornos naturales y poblaciones de considerable patrimonio histórico. El cicloturismo y el senderismo son el paradigma del turismo sostenible, pues no requieren combustible fósil, no emiten gases ni provocan contaminación acústica. Estas vías permiten el descubrimiento del territorio a un ritmo tan sosegado que facilita el goce de los detalles. Són boníssimes, això, Cualquier ciudadano puede disfrutar de estas vías, incluso aquel que, por alguna minusvalía física, necesite el uso de silla de ruedas. La conjunción de todos estos factores y la presencia de los usuarios supone un nuevo impulso para el desarrollo local. Los 3 tramos de vías verdes de Girona, gracias a su singularidad paisajística y el grado de interacción con el entorno natural, son idóneos no solo para la consolidación de un recurso turístico de primer orden, sino también para el uso social y lúdico de la población residente en aquellos parajes. El consorcio forma parte de la Asociación Europea de Vías Verdes, creada en Bélgica en enero de 1998. Esta entidad vela por el intercambio de experiencias y por la promoción y el estudio de viabilidad de iniciativas similares. En otros países, las vías verdes incluyen, además, itinerarios urbanos y conectan ciudades de población media, suponiendo una alternativa real a las vías de tráfico motorizado. Las vías verdes constituyen una forma diferente de entender la calidad de vida, la comunicación, el transporte y el ocio. Por sí solas,
No resolverán el problema de la contaminación ni congestión de ciudades y pueblos, pero incorporándolas a una política más amplia de desarrollo sostenible, pueden contribuir a su solución. Solo con que los ciudadanos prescindan un mínimo del uso del coche y los políticos revisen sus iniciativas sobre la cuestión de la movilidad, su éxito está asegurado. No se trata de una opción anticoche, sino de una alternativa para combinar con otros medios y redes de transporte. Además, suponen un nuevo concepto de espacio público respetuoso con el medio ambiente. At the end of the 19th century, private initiatives on behalf of local factory owners, supported by the general public and with technical support from civil engineers, saw the introduction of narrow-gauge railways in the Girona area. This was done to increase the circulation of merchandise and to improve access from inland to the port areas. It was a big step forward in the process of industrialization and in local communications, the idea being to facilitate transport between the most industrialized towns and villages and also to link up with the main France to Barcelona railway. The recovery of these disused railway routes today offers the opportunity to discover the cultural, historical and natural richness of these lands. The 3 green trails in the province of Girona are managed by the Green Trail Consortium of Girona. The green trails in Girona allow people to go by bicycle or on foot from the Pyrenees as far as the Costa Brava. The aims and objectives of the Green Trail Consortium can be divided into 3 main areas: the upkeep and maintenance of these routes in perfect conditions, promoting their use, and extending the network. There is a wide range of reasons given by the cyclists and walkers who habitually use these routes for doing so. The first of these is leisure. Many people like to take a walk around their towns to break up the working routine and to give themselves a welcome breath of fresh air, not only for the body, but also for the mind. The green trails are free of motorized traffic and are therefore safe, clean and peaceful. They also provide the best scenery and have, as a result, become very popular for leisure walking. In fact, there has been a significant increase in this activity in towns where there is a green trail. Many modern lifestyles, both at work and during free time, are largely sedentary, involving little physical activity.
The green trails provide the opportunity to do some necessary physical exercise in unparalleled conditions, given the gently sloping profile of these routes and the high level of maintenance carried out. The green trails are also considered a sports infrastructure.